no només hi s'anima que forme part de la cultura, sinó que la cultura és un motor econòmic de cara al futur, és una, la possibilitat d'oferir als nostres visitants, a la gent que ens visita de fora de les nostres comarques, de l'estranger, de poder conèixer qui som i qui hem sigut al llarg de la història, el que volem seguir sent de cara al futur. I això també té una rentabilitat, un retorn econòmic evident, perquè és una font de turisme i per tant és una font de riquesa també per als nostres municipis, no només als de l'interior de la província, que també, sinó també a la població del litoral. Per això des de la Diputació volem reafirmar i mostrar novament el compromís ferm en seguir treballant per recuperar, per millorar i per posar en valor tot el patrimoni cultural que disposem a la província de Castelló, que és molt i molt nombrós, i un bon exemple d'això és precisament la Basílica de Sant Pasqual de Vila-real i el seu Museu del Poble del Sant.